La setmana comença tranquil·la, amb vents en demestral, fluixos al centre cap al sud, encara amb ratxes de 50, 60, 70 km per hora al nord de la comunitat. Hem tingut pocs núvols des de primera del matí, apenes aquests núvols que es veuen a les zones més interiors de Castelló i aquests altocúmuls que han travessat les comarques del sud a primera hora del matí. Un dia clar, assolellat, amb temperatures mínimes que han mostrat un comportament ben diferent. En algunes zones han baixat, encara apropant-se o baixant de 0 graus en punts de l'interior sud de València, interior d'Alacant, però en altres zones han pujat, especialment en les zones de més al nord de Castelló, interior de Castelló o interior nord de València, les temperatures han pujat respecte als valors del cap de setmana. I en punts de la costa, temperatures, si fa no fa com les del cap de setmana, potser també en algun observatori han pujat, en altres han baixat lleugerament. Avui un dia marcat per la estabilitat, encara per aquests vents de mestral, que es deixaran sentir a força en punts del nord de Castelló, ratxes encara de 60, 70, 50 km per hora al final del dia al límit entre Castelló i Tarragona. El cel pràcticament lliure de núvols i temperatures en ascens. Les temperatures avui tocaran pràcticament a tot el litoral i potser a les comarques centrals valors de 20, 21, 22 graus. I demà esperem alguns canvis perquè la borrasca Blas, que ha estat situada durant tot el cap de setmana entre el nord d'Àfrica i les Illes Balears, sembla que vol recular, tornar cap a nosaltres i deixar-se sentir a partir de dimarts. La mar tornarà a alterar-se i bona cosa a tota la zona costanera de la Comunitat Valenciana i fins i tot podem parlar d'algunes precipitacions. Demà encara serà un dia de sol, de temperatures sense massa canvis i potser els núvols siguin més abundants a última hora del dia afectant les zones més costaneres de València i del nord d'Alacant, ja amb algun ruixat de vesprada durant la nit i matinada de dimarts i dimecres. I dimecres i dijous seran dies de nou de temporal marítim, es reforça el vent de gregal, ratxes de força 6, de força 7, mar molt alterada, ones de 3 i de 4 metres i precipitacions que afectaran preferentment a partir de dimecres bona part del litoral de la Comunitat Valenciana, podran arribar a les comarques més centrals, però les pluges més intenses tant dimecres com dijous cal esperar-se arran de costa. I divendres encara començarem el dia amb presència de núvols, amb ruixats afectant punts del litoral de València i d'Alacant, però amb més sol a partir de migdia i temperatures recuperant-se.